problema de Andalucía, pot ser el problema de Extremadura, pot ser el problema d'Aragó. El nostre problema no és un problema, no és exclusivament un problema de descentralització. Fins i tot diria jo que abans que el problema de descentralització hi ha un problema nacional a resoldre. I aleshores el trobes que amb una quantitat immensa de gent d'aquella, polítics, militants o no polítics, militants, que surten al carrer a demanar l'autonomia al País Valencià, encara em fa la impressió que no tenen les idees clares sobre el particular. I per què al País Valencià hi ha més espanyolisme o més, o sigui, es mira molt més de cara a Madrid que no pas al Principat entre els mateixos valencians? O sigui, per què hi ha tant aquesta reacció en contra de tots vosaltres? Mira, aquesta reacció, això devia explicar-ho demanaria molt de temps i moltes precisions, i potser ni jo mateix podria donar una explicació completa de totes les coses, de com han anat les coses. Ara, el diré que tot això es justifica històricament. És a dir, la societat valenciana ha estat una societat molt maltractada per la història, per dir-ho d'alguna manera, de tal forma que no ha tingut una evolució que s'acosti mitjanament a l'evolució dels pobles europeus normals, i naturalment el Principat també. Ha estat més feudal, ha estat més rural, més agrícola, fins fa 4 dies. La industrialització no ha produït aquell tipus de burgès que era de preveure. La burgesia en el seu moment històric no era, ni tenia talla, ni tenia capacitat, potser, per assumir el rol que li corresponia. De tal manera que tot això ha anat acumulant-se i, naturalment, com deia aquell senyor, les idees dominants són les idees de la classe dominant, i la conseqüència és aquesta. És a dir, la classe dominant valenciana és una classe agenollada, ha estat sempre una classe agenollada davant de Madrid, i això ha prosperat, s'ha divulgat. I la gran feina a fer és compensar, combatre, dissoldre tota aquesta... Aquesta classe dominant és el que heu anomenat amb tanta fortuna el búnquer Barraqueta. Bé, el búnquer Barraqueta no és exactament la classe dominant, és el búnquer Barraqueta i alguna cosa més. El búnquer Barraqueta, en última instància, són mitja dotzena de persones, 4 desgraciats i dos neuròtics, o potser tots som histèrics i s'ha acabat, i que realment pesen en la mesura en què han tingut el suport de determinats organismes oficials o determinades plataformes de mitjans de comunicació. Ara la classe dominant és una cosa bastant més consistent i més seriosa que tot això. Que no era precisament, suposo, la classe dominant el que et va cremar a tu en efígie l'any 62 en unes falles? No, va crear... Sí i no, al mateix temps. Perquè és que aquesta classe dominant... És a dir, aquest búnquer Barraqueta de què parlàvem sí que respon a la mentalitat de la classe dominant. No són la classe dominant. Són uns marobres. Però respon a la mentalitat de la classe dominant. Allò de la falla aquella, doncs, mira... On va ser? A quina falla et van cremar? No, em van cremar amb una petita falla ambulant que feien una gran desfilada, que es diu la cabalgada de Ninot, i em van cremar davant mateix de l'Ajuntament de València, on des del balcó presidien totes les autoritats, des de l'arquebisbe fins al governador, els alcaldes... I van aplaudir tots? Segurament sí, jo no hi era. Encara que m'hauria agradat molt veure-ho, saps? Et van cremar perquè havia sortit al País Valencià, no? Sí, i el curiós és això, perquè van fer aquesta cerimònia, aquesta mena d'auto de fe inquisitorial, precisament per un llibre, que és El País Valencià, en la versió castellana, i que en última instància no és un llibre, no és dinamita política, sinó un llibre, és una guia, un llibre descriptiu, o això sí, amb una càrrega desmitificadora de tòpics, que no va més enllà. I per què es van enfadar tant? O precisament perquè aquest era més diguem-ne, fàcil de projectar damunt la gent. Una broma sobre una festa o sobre un menjar o sobre una coseta, ja dic, de tipus folklòric, que no
parlar-los d'un problema polític o d'un problema històric. És a dir, el País Valencià no apareix exactament els mateixos mesos que nosaltres valencians. Tota aquella cerimònia de la confusió la van centrar justament en el País Valencià, no? Que és un llibre innocent i no en absolut sobre nosaltres valencians, que era el llibre que sí que tenia una gran càrrega d'intenció política a tots els nivells i que encara avui doncs, és un llibre que afortunadament, i on estic molt content d'això, és un llibre que encara es reedita i encara es ven. Malgrat els resultats de les eleccions al País Valencià, malgrat que em sembla que hi ha hagut han pintat a la façana de casa teva aquest estiu, sí. Tu mantens l'esperança de que els valencians recuperaran la seva identitat? Sí, jo no solament mantinc l'esperança, si no la mantingués hi hauríem plegat, comprens? Perquè seria lluitar de la desesperada, i jo aquest esperit, diguem-ne, no mentir, o per dir-ho més valencianament, saguntir, doncs no és una cosa que a mi, que n'és amb el meu caràcter, no? Però sí, i a més el dir una altra cosa, és a dir, hi ha hagut un bon resultat, és a dir, el treball no ha estat no solament el meu, sinó també de molta més gent, que és clar, no s'ha de centrar tot en la meva persona, ni de bon tros, sinó tot el que s'ha fet des dels darrers 15 anys ha donat un gran resultat positiu. Jo crec que sense tot aquest esforç d'aclarir idees, de